I males notícies, les que hem conegut avui per al municipi de Bonmatí. A la Selva, la planta de Levi Strauss tancarà per traslladar la producció als països de l'est. Nou cas, doncs, de deslocalització que a Catalunya deixarà al carrer 285 persones. Després que Levi Strauss hagi anunciat el tancament de la seva planta Bonmatí, els treballadors tenien el dia lliure, però molts s'han quedat a la fàbrica. No ho tenim assimilat. Total, ho han sabut avui. I a còpia que passin els dies, quan veiem que les portes es tanquin, després serà el cop més fort. La majoria d'empleats que seran acomiadats a finals de setembre són dones d'entre 40 i 45 anys del poble i de localitats veïnes. També es tancarà la planta que Levi Strauss té a Olbega, a Sòria. La producció es traslladarà a Turquia, Hongria i Polònia. Està previst que dimarts que ve s'iniciïn les negociacions per als acomiadaments, però des de Comissions Obreres no es renuncia a lluitar pels llocs de treball abans de parlar d'indemnitzacions. El departament arbitrarà aquelles mesures que després d'analitzar bé el tema i de conèixer-lo bé, doncs es considerin que són les adequades per la recol·locació dels treballadors. La planta que Levi Strauss té a Bonmatí ja havia iniciat una reducció de plantilla en els últims mesos.